pel que fa referència a l'Hospital de Santa Creu de Jesús, que també ha tingut la injecció econòmica suficient perquè el 2022 tanqui amb equilibri econòmic i es puguin pagar les DPOs també, que és un tema pendent, un tema de justícia, i és un tema que, a més, en el conveni del Siscat que acabem de signar conjuntament entre els patronals i els sindicats, amb els centres concertats, assegura que les DPOs es puguin pagar en un futur sense que necessàriament hi hagi d'haver-hi aquest equilibri econòmic que fins ara hi havia. Però tanquem amb equilibri econòmic, també he de dir que aquest esforç l'hem fet a tot el territori, tots els centres de Catalunya tancaran el 2022 amb equilibri econòmic perquè ho hem d'afrontar la nova etapa amb millors garanties i també és a dir, farem el pla funcional, tenim una reserva pressupostària aquest 2023 de 500.000 euros, que ja vaig anunciar en el seu moment en el Parlament de Catalunya i que confirmo avui aquí per fer el pla funcional que començarà a treballar-se de forma immediata. És a dir, nou hospital amb l'horitzó necessari perquè hi hagi terreny, el pla funcional, el projecte executiu, la licitació d'obres i les obres, a un nou hospital que no me l'imagino de cap altra manera si no és un hospital universitari amb estudis de medicina, a part dels d'infermeria, amb una intensificació pel que significa també la docència, la recerca, la innovació, per tant, un horitzó de futur esperançador que va en paral·lel amb les obres d'ampliació de l'actual hospital. És a dir, des del nostre punt de vista del departament, avui també visitarem després l'hospital i amb una licitació tancada esperem que el segon semestre d'aquest any es puguin iniciar les obres d'ampliació i de millora pel que fa a quiròfans, consultes externes, hospital de dia, farmàcia i el pàrquing definitiu que hi ha d'haver-hi. D'una forma clara i contundent, ampliació de l'actual hospital i inici del procés que ens ha de portar l'Hospital de Referència de Terres de l'Ebre amb un terreny cedit per l'Ajuntament i amb el dimensionament necessari amb un pla funcional que ha d'observar aquestes perspectives de futur. Per tant, hem de ser optimistes, però hem de ser realistes, també. És a dir, estem parlant d'un terreny que està en procés, perquè sigui propietat del CatSalut. Estem parlant d'un pla funcional que el comencem a activar. Després s'ha de fer un projecte, després s'ha de fer un projecte executiu, després s'han de licitar les obres i després s'ha de fer. Tot això té un procés que tarda temps. Com menys temps tardi millor, jo no m'atreveixo a dir dates ni molt menys, però estem parlant d'un procés que és llarg. Per això, entretant, no podíem deixar de fer la reforma necessària encara que costi diners de l'actual hospital. És que jo crec que s'ha d'entendre això en el sentit de dir, home, per què fan reforma si l'hospital serà immediat? Primer, que la immediatesa no és tan evident, pot tardar un temps. Aquest temps la ciutadania, els professionals han de treballar en condicions i per tant es fa una inversió de reforma de l'actual hospital que permeti garantir la qualitat assistencial i encara que costi uns diners. L'alcaldessa ho ha comentat, ella té reunió propers dies amb el conseller d'Universitats. La sintonia és altíssima en el sentit que estem treballant perquè això sigui possible. Això depèn no només de nosaltres, sinó també de la universitat, naturalment. A les universitats en general, a les facultats de medicina, els hem demanat que ampliïn estudis, ampliïn nombre d'estudiants, igual que els vam demanar que augmentin el nombre d'estudiants d'infermeria.
Si augmenten el nombre d'estudiants a les facultats, es necessiten unitats docents per poder fer les pràctiques i per poder ubicar també els estudiants. Això és un argument més de pes perquè sigui una unitat docent l'Hospital Verge de la Cinta, no? És a dir, la voluntat hi és i sumarem esforços perquè així sigui, no? I és veritat, jo personalment no entenc però al final, perquè vull fer un agraïment especial al tema del finançament i de les DPOs de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús. El conseller ha fet una referència que jo la vull també, me l'agafo com a meua, que és el fet de que no volem que ens sentíssim sols. Ens hem sentit sols en molts moments, ens hem sentit que no se'ns donava resposta a les necessitats que teníem, estàvem prestant un servei i no teníem el finançament per tal de poder ser justos amb el que els professionals ens demandaven i que havíem de poder complir, però que no podíem, i per tant se'ns ha comunicat que se'ns farà aquesta aportació i que per tant podrem fer front al que suposa les DPOs i per tant podrem garantir que els professionals tinguin les mateixes condicions i per tant es faci justícia amb el que havíem reclamat i que el departament ens atorga, i per tant creiem que és molt necessari. Sabem que